A Maria Déu vos guard. Avui us vinc a ensenyar amb què creo jo contingut. No només vídeos, perquè també us ensenyaré software, que en el meu TikTok ja teniu algun vídeo de què tinc i què no. Us vinc a ensenyar hardware i software que faig servir jo per crear els vídeos. Ho he anat comparant tot mentre ha anat passant el temps, no tot de cop, perquè és una inversió gran, jo crec. Així que crec que és interessant, perquè jo tinc dubtes a vegades i crec que us puc ajudar amb això. Així que som-hi. Començarem per la càmera, que és el més nou que m'he comprat i el que més pasta m'ha costat, crec jo, que és, com esteu veient en pantalla, la Canon EOS RB-. És una càmera que ha tret fa poc Canon i que està especialitzada en vídeo. De fet, tot el dial és per tipus de vídeo, panoràmics, enfocat a les persones, dinàmic i tal, i només té un de foto. La càmera la faig servir amb un objectiu, que és amb el que ja venia, que és també el que esteu veient per pantalla, que és un 14-30, si no m'equivoco, no sé gens de càmeres com a tal, i és la meva primera càmera que té un objectiu intercanviable, així que si dic alguna barbaritat, disculpeu-me perquè no sóc especialista ni en sé gens. Seguim pels micròfons. Juntant amb la càmera és el que més faig servir i amb el que no puc gravar cap tipus de vídeo, si no. Fa temps que els tinc, de fet crec que hi ha un vídeo al meu TikTok quan els vaig comprar fent l'unboxing. Són els Boya Link, ara hi ha molts tipus, però aquests són els únics que vaig trobar en el seu moment, que eren inalàmbrics i tenien dos connectors, o sigui, és a dir, dos micròfons, i a més venien super complets, perquè té els dos micròfons, el receptor, i era intercanviable, que per això m'agradaven. Té una part d'imant. Ara el receptor el tinc connectat a la càmera, però té una part d'imant que tu simplement ho enxufes i pots canviar. Mira, en aquest cas, de Lightning a tipus C, i jo tinc posat ara mateix el jack de 3,5, que és el que va enxufat a la càmera directa, i és així de fàcil connectar-los a qualsevol lloc i poder fer vídeos. El trípode, tampoc us el puc ensenyar ara, però us he gravat els planos. Faig servir un Neewer, un tipus Gorilla Pod, d'aquests que es pot enganxar a tot arreu. No és el primer que tinc, el primer que vaig tindre per mals cuidados me'l vaig carregar, sincerament. Aquest està guai, també me'l vaig comprar perquè, a part de tindre el connector, que com veieu també tinc aquí, és un connector que pots posar els mòbils i és adaptatiu, així que pots qualsevol tipus de mòbil. El format també és de vertical i horitzontal, el pots posar com vulguis. És un trípode que se li poden enganxar un parell de braços addicionals a cada cantó per si no tens un trípode on posar el focus o per si vols posar-te un prompter o el que sigui, o per fer streams pel carrer IRL, doncs va superbé que puguis tindre com braços addicionals per enganxar coses i tu no hagis de tocar res amb les mans o tindrà un altre trípode. El focus el faig servir moltíssim també perquè és un Engon, és un bàsic d'Amazon, em va costar no sé si 30 euros. Té molts lúmens, tipus de brillo calent, brillo ocè càlid, fred, i és un focus que jo faig servir moltíssim perquè guanyes moltíssima qualitat amb una bona il·luminació, qualitat de vídeo. I una coseta que us volia ensenyar, que és una tonteria, perquè realment no és necessari gens, però quan viatjo i m'emporto la càmera o els micros o el que sigui, faig servir aquesta caixa, és per guardar sims i microsims, va superbé, ho tens tot organitzat, jo tinc adaptadors aquí per l'esto i microsims, perquè com que també a vegades m'emporto la GoPro de vacances o el que sigui, doncs ho tinc tot aquí guardat i no és el típic de que perds la targeta que fot bastant, sincerament. Bé, això és el hardware que faig servir una miqueta i per editar s'ha de dir que jo sóc en part dissenyador gràfic i jo he estudiat molt amb Photoshop i Premiere, però ha arribat a un punt que tampoc em vull complicar massa. És a dir, he vist que es pot guanyar la mateixa qualitat d'edició amb programes bàsics i que fan les coses pràcticament per tu. Jo sempre he editat, per exemple, en Premiere i Sony Vegas, de fet vaig començar amb Sony Vegas a fer-ho una mica més professional i després vaig passar a Premiere. Sí que és veritat que per editar TikToks faig servir Filmora i aquest vídeo l'editaré en Filmora també al final, perquè és el que us dic, és una forma d'editar-ho fàcil, ràpid i no perds qualitat. Software que faig servir molt també, sobretot per als TikTok, per posar els subtítols automàtics més que res, és el de Mojo. Tinc un vídeo al meu TikTok, que teniu tots els meus xats socials aquí sota, i aprofito per dir-vos que us subscriviu, ja que ens hi anem veient bastant per aquí. És un software que és dels pocs que vaig trobar que subtitula automàticament en català. És un software que tu li penges el vídeo, ell el processa, li dius en quin idioma has gravat el vídeo i ell automàticament, tots els subtítols es posa automàticament i tu pots ajustar el tamany, tipus, pots posar intros. Per mi és supercomplet. Jo us haig de dir que tant del Filmora com del Mojo pago la subscripció anual perquè al final hi treim bastant rendiment i prefereixo tindre, jo què sé, Mojo l'hora és gratis però tens la marca d'aigua, doncs si pagues doncs te la treu i sincerament jo com que ho aprofito i faig més de 3 TikToks a la setmana, els subtitulo tots, em va bé. Espero que us hagi agradat aquest vídeo una miqueta més seriós, però volia com ensenyar-vos tot el que faig servir, sobretot ara que hem arribat als 500 a TikTok. Volia que fos com una mica l'especial més tu a tu, més deixant davant del pallasso que sóc a TikTok, que ho sóc de normal, però volia com tindre un vídeo així més seriós per explicar-vos 4 cosetes del que faig servir, perquè a més la gent a TikTok el vídeo de Mojo els hi va agradar molt i els hi va semblar superinteressant, així que ho volia compartir.
Parlo molt ràpid, ho sé, hi haurà moltes coses malament, intentaré millorar, però crec que ens veurem bastant per aquí i per altres xarxes socials, perquè al final és una que m'agrada molt, i ens anirem veient i us aniré explicant cosetes. Petonets a l'entrecuix, poc més, que vagi molt bé. Salutacions cordials. Crec que en aquest vídeo he mirat molta estona a la pantalla. No el tornaré a gravar perquè he fotut una xapa històrica, però perdoneu-me per mirar la pantalla tanta estona. Gràcies!